Mira, Jaume, potser tot això que veus aquí algun dia serà teu. Gràcies, Jan, no et decepcionaré. Segur que no, perquè espero molt poc de tu. Hòstia, Johan, què fots? Estoy practicando por si algún día Sandro Rossell se siente en Sicilia. Aquest és el meu Johan. Ho veus perquè el vaig fer president d'honor, Jaume? Molt bé, Johan, segueix practicant. No em toquis! Segueix practicant, però amb en Jaume. Ah, bon. Tira. Bueno, nens, doncs això ja està. Me'n vaig. El meu mandat s'acaba ara i aquí. S'ha acabat. C'est fini. Caput. Conyec. Companys, us trobarem a la falta. Johan. La porta. Jaume. Hombre de hojalata. Espantaocells. Vinga, Demetrio, que ja són les 12. El loro! Què és això? Demetrio? Dibi-di-ba-di-bi-bu, Però tu qui ets? Jan, soy tu hada mandarina, Ara saps el que se sent quan deixes de ser presidente. Però això no pot ser. Jo sóc un ciutadà il·lustre i tinc un bufet d'advocats que t'hi cagues. Bueno, escolta, a mi em va passar el mateix, Quan era presidente me pensava que era l'amo del mundo, I quan s'acaba el mandat et dones compte que ets un donaire. Vale, molt bé. Tot això està molt bé, però tu deus tenir poders màgics i tal per ajudar-me, no? Doncs vull que em concedeixis un desig. Què passa? Bueno, escolta, això no serà gratis, Hòstia. Té, Tom, un tovalló de paper firmat pel David Villa. I 10 euros, tot el que tinc. 10 euros! Deseo concedido! Vinga, doncs, el meu desig és que vull ser president de la Generalitat. Abra la cabra! Pasa palabra! Àduc, loro! Que no t'embarquen.